Es pot dir amb foc encara el nom d'aquest país? D'aquesta pàtria tan petita que l'assumiu completa i noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç? Escolta, es pot dir el nom? Es pot, perquè vull que tot està per fer i tot és possible encara. I quan dic pàtria, dic els vostres somnis. I encara sona la campana, encara sona. De les tristors en farem fum i via fora. De cara al món, altra volta i avant. Els catalans tenim per lema: avant, sinònim de progrés. Adeu, Espanya, que tinguem sort. De cara al món, altra volta i a l'atac català, a l'atac. Que allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu greument has escollit. Endavant camines decidit. Amén.